de l'acte de la sessió ordinària del 28 de juliol del 2017. Senyor Sanchís, vostè la paraula. Poca cosa per la meva part que dir així que tampoc en la pàgina, la fulla número 12, en la pàgina 12. Perdona. Sí, de la Diputació de Ciutats. En el tercer pàrraf, respecte de la meva intervenció, encara que diu Juan Luis, manifesta estar totalment d'acord amb aquesta iniciativa, assenyalant que per al proper any es tingui en compte també els col·lectius que presenten algun tipus de discapacitat. En aquell dia no va reclamar jo els col·lectius de discapacitat, però aprofitar per reclamar-ho. El que sí que vaig dir tal volta és que les bolses de treball, des del meu punt de vista, des del nostre punt de vista, tindríem que anar a demanar de cada any que ve que no només foren treballs per anar al carrer o per a la brigada de obres, sinó que tal volta des de l'Ajuntament tindríem que pensar en altre tipus, altra qualificació de llocs de treball que tindríem que nosaltres tractar de potenciar. No sé si algú pot explicar la senyora secretària. No sé. Igual no l'acompanyarà a mi, no m'apuntarà. Jo crec que en una pròxima convocatòria de l'any que ve del pla d'ocupació municipal que no només hauria que ser per a la brigada. I no hauria que ser altre tipus també de treball. No sé, podria ser cuidar de persones majors o, no sé, temes de la natura, alguna altra cosa que ja segur que a l'equip de govern hi som útils. Res més, però no n'hi ha res. Senyor Gassi? Sí, també en el punt 5, en l'aprovació de les bases per al futur pla d'ocupació municipal, al tercer paràgraf diu, fa una referència a una manifestació meva que diu que en comissió es van introduir una sèrie d'esmenes, però que voldria plantejar altres esmenes. I diu, realment, tots aquells que no demanaven que se retira el punt per engegadors, que literalment diu tots aquells que no participen d'aquesta xerrada sense causa justificada quedaran exclosos per a la producció d'un pla d'ocupació municipal. I això demanava canviar-ho per tots aquells que participen en aquesta xerrada i edificar. No puntuarà per al pròxim pla. I no, és el contrari. Algo més? No. Senyor Carmen? Senyor Soler? Retirat? Doncs passem a aprovar. Vots a favor de l'acte de convicte. Passem ara a mirar l'acte de la sessió urgent tercera del 12 d'agost del 2017. Senyor Sanchís? Senyor Gassi? Senyor Carmen? Senyor Soler? Retirat? Passem a votació. Vots a favor de aprovar l'acte. Abstencions? Aprovat per tothom. 8 vots a favor de l'abstenció. S'ha votat a favor de l'abstenció i segon punt de l'ordre del dia. Menció en comptes de l'intercanvi. La paraula a la senyora. Sol·licitud de compatibilitat a la tècnica en Andrés, sol·licitud de compatibilitat al tècnic Enric i sol·licitud de compatibilitat al tècnic Isabel. Aprovació de part de guarderia del mes de juliol. Personació i defensa en el juí del procediment abreviat 233/2016. Aprovació de la certificació número 3 del local multiusos. Llicència d'obres de l'expedient 34/2016. Concessió de drets funeraris per la venda del litio número 40. Incodació d'expedient per a la sol·licitud d'adhesió al Fons d'Ordenació del Real Decret Llei 17/2014. Delegació de funcions per l'alcaldessa. Llicència de segregació. Sanció per infracció de l'ordenança de policia i bon govern. Sol·licitud de subvenció d'atenció de necessitats i inclusió de període estival. Adjudicació del contracte d'obres de rehabilitació del Cine Monterrey per al Teatre Municipal, secreta de 2016. Renúncia a la col·laboració d'obres de servei. Alta del padró d'habitants de
taules i cadires, devolució d'impost de circulació, devolució de la quota de l'escola d'estiu, alta en el padró d'habitants, sol·licitud de llista del cementeri municipal, mutació de manera subjectiva a favor de Divalterra, alta en el padró d'habitants, devolució de l'impost de circulació, sol·licitud de llista del cementeri municipal, alta en el padró d'habitants, mutació de manera subjectiva a favor de Divalterra, una altra mutació de manera subjectiva a favor de Divalterra. Sol·licitud de subvenció per a la recuperació de la memòria històrica. Aprovació de la certificació número 4 de l'IFS del 2015. Alta en el padró d'habitants. Alta en el padró d'habitants. Concessió de llicència urbanística. Alta concessió de llicència urbanística. Admissió a tràmit de reclamació patrimonial. Sol·licitud de prestació econòmica de serveis socials i sol·licitud de prestació econòmica de serveis socials, no acceptació de delegació de contractació de la demanda social de 1917, declaració del responsable per a la llicència d'activitat, concessió de guarda permanent, altra concessió de guarda permanent, sol·licitud de dret funerari, ampliació d'horari d'establiments públics per al grup J en les festes patronals, pagament de concessió de fraccionament del pagament de la taxa d'emissió, llicència d'activitat per canvi de titularitat, devolució d'una plusvalia, fraccionament de la taxa de llicència urbanística, devolució d'impost de circulació, exenció de l'impost de circulació, devolució del pagament de l'escola d'estiu, exenció de l'impost de vehicles. Molt bé, gràcies. Passem al punt número 3. Aprovació i modificació d'ordenança reguladora de la taxa per utilització de productes. La paraula. Gràcies. Conforme diu el punt i conforme es va tractar la comissió, es presenta una taxa per a regular les pistes de pàdel. Aquesta taxa es comprèn dels preus següents. Seria €1 per jugador, és a dir, les pistes són alberguen per a 4 persones, doncs seria pagar €1 per jugador i després €5 per partida, que seria si volen fer utilitzar la llum. És un preu prou raonable, crec que serà dels preus més barats per a contornar, i el que se pretén en aquests preus és, a part de repercutir en els costos que tenen les pistes de pàdel, és dotar d'una certa responsabilitat als usuaris per la seva utilització de les instal·lacions i també per intentar organitzar el seu ús i per a que no es massifique com últimament està passant al ser gratuït. Si els altres regidors tenen alguna pregunta o alguna cosa. Preguntes poques. N'hi ha que aprovar-ho, no? Sí. Nosaltres anem a apoyar el tema perquè considerem que és una llàstima que tinguem que pagar, però n'hi ha que pagar per a mantindre, sobretot les persones que poden, per a mantindre algun servici, en aquest cas les pistes. Seria més còmode per a nosaltres no votar a favor de ficar una taxa per a que la gent no però anem a votar a favor. La finalitat és, a part de mantindre, també és mantindre l'organització, perquè s'estava massificant i estava creant ja un problema per als usuaris. Entonces, davant d'aquesta taxa, que no és una taxa que jo veig abusiva, se podrà controlar aquesta massificació. Sí, jo no soc un gran jugador, però a vegades fa el servici, jugar fora de la pobla, no sé si a mi costava 4 euros i pico, 5, 4 euros per una persona. Sí, tinc antes que són 4 o 5 euros per persona. Calculant de física en llum, 2 euros. Sí, que sembla normal. Jo vaig a votar a favor. Isaac. Sí, gràcies. Bueno, dir en primer lloc que nosaltres ja manifestarem en la comissió també que creiem que la taxa era massa ajustada i el que sí que vam matisar en la comissió, que hagués reflexat així en el dictamen que hi ha en l'expedient, és que les partides inicials com que davant de la contradicció en el reglament que hem aprovat. Sí, que tenim que ser d'hora i mitja. Està corregit això. I vaig afegir que la nostra idea
era que el fet de pagar aquesta taxa, a més, te donarà la possibilitat de disfrutar d'alguns serveis addicionals. Jo parlava, si pagues com a nit i vas al usuari, de poder gastar en vestuari o poder... Si pensava com a opció que ficava damunt la taula perquè si treballara en ella, el que algun que sigui d'abonament al poliesportiu que donarà un servei extra addicional. I en aquella comissió se'ns va dir que aquesta idea, precisament una idea compartida, que està entrant un poc en les línies, si ens col·laborant. Sí. I entonces jo vaig dir que en aquest cas estava a favor i que votava a favor. Però així en l'informe fica com que jo em vaig abstindre i com que a votar a favor. I jo crec que això és un error i que és al contrari. Sí, ara... Simplement, en el dictamen que apareix així, al contrari, simplement el que faig és reincidir en els arguments que ja vas demanar a la comissió, que ja manifestar-nos en aquest cas a favor i que a més ficant en la taula això que ja s'ha explicat, que esto era una espècie d'aplicació, diguem, d'urgència per així del pas, que es treballaria en el futur. Sí, l'explica la idea que jo porto. Això seria una aplicació, en tot de cometes, temporal, perquè a l'hora de fer la taxa aquesta vaig parlar amb l'interventora i em va dir però hi ha altres taxes del poliesportiu i vam estar mirant i sí, veig així que una publicada en el 2004 de les pistes de futbito que se paga 5 euros l'hora de tracció de llum i després 2003 que se paga per les pistes de tenis i després tinguem també la de la piscina que s'ha de modificar i després tinguem també esta. Entonces la idea que me va dir l'interventora és que per a que fos correcte hauria d'estar tot refós en un mateix text. Entonces jo la idea és veure com funciona aquesta taxa en els usuaris que es diguen els problemes o les suggerències que puguen haver cara a un futur i després refondre-ho tot i aplicar les bonificacions, el bo, etc. I aquesta és la idea que jo crec. Si li pareix bé que treballem així. Dani. En primer lloc, dir que hem consultat en altres poblacions i la taxa ens pareix adequada, és més barata, és cert, és més barata que altres poblacions. El que passa és que la nostra idea de poliesportiu és una idea de poliesportiu gratuït, on la gent pot utilitzar les pistes gratuïtament, i per això ens posicionarem de moment com una posició intermitja i com ja farem en la comissió, que efectivament per dir Vicent, que el dictamen està mal, la funció de consumir es pot a favor de sempre. Gràcies. I afegir-vos una cosa, quan presentem aquesta ordenança final sempre puguem fer unes bonificacions per a tot aquell que està empadronat, per exemple, són idees, que això quan arriba el moment ho treballarem en les comissions pertinents. Sí, nosaltres creiem que la medida legal, sobretot sigui una medida provisional, perquè un any i pico les pistes de baix creat un conflicte entre gent de fora que tot ha de vindre i no cobrant i tan mal que estem econòmicament, jo crec que fa un any i mig que tenia que un any i pico que tenia que haver aplicat aquestes taxes. I a més, creiem, sense entrar en el preu, que això tenia que ser una cosa conjunta de cara a utilitzar les pistes del poliesportiu i després parlar-se també dels menors de 18 anys que no tenen que pagar i tampoc per refrescar-les tampoc. Per tant, dins que és una medida que crec que tenia que haver-se fet fa un temps, tampoc la veig mal perquè és millor del que n'hi ha, entonces no l'estem. Passar a votacions. Vots a favor? Abstenció? Aprovar el procés de vots a favor? Punt número 4. Dies festius de caràcter local per a les comunitats. Ja sabem, ja que els comunitats de l'administració públic tenim la potestat d'aprovar els festius locals que ens competen a la Pobla, és un tema que se va passar per comissió, per comissió quedarem, que era el 29 de juny, Sant Pere, i el 14 d'octubre, que és Sant Calís, que encara que cap dissabte, que el millor per a la festa és que aquest dia estigui tancat. Si no que és festiu, hi ha molts comerços que estan oberts. Des del benefici de Sant Calís, per donar la importància que té, hem decidit que siguin festos festius. Senyor Gassi?
Senyor Carbonell? Senyor Soler? Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? S'ha aprovat. Vots a favor? Punt número 5. Aprovació de dies no lectius calendari escolar 2007-2010 proposats pel Consell Escolar. El passat dia 24 de juny se va fer un Consell Escolar en què de part de tots els centres educatius del poble es proposa a l'Ajuntament i aprovem com a no lectius el dia 10 de març del 2007, que sí ja estava, o està equivocat, és el 2017. No, és 2016. Mira, si fijas, si la conselleria no va festival el dia 17, Se va aprovar antes que estic del 17. En l'any, està mal. Bueno, sol·liciten el 10 de març del 2017, el 13 d'octubre del 2017 i el 9 de desembre del 2016. No, sí, serà 10 de març del 2017, 13 d'octubre del 2017 i 9 de desembre del 2017. Perquè el 2016-2017, però el 10 de març serà del 2017. Entonces, el tenim clar, el 10 de març del 2017. No, però el 6 d'octubre sí que és el 2016. Sí. 10 de març del 2017, 13 d'octubre del 2016 i el 9 de desembre del 2016. Perquè són per al curs 2016-2017. No de diciembre de 2017. 2017-2017. És un curs escolar 2017-2017. Per què? ¿Qué? Sí, pero ¿por qué? Pero el día de falla está claro que es... el dia 13 d'octubre és perquè el dia de semana és festiu. Dimarts i dijous de setmana són festius. Si no aprovava el dia 17, els xiques tenien que anar a l'escola d'escola, dilluns, dimarts no anar, dimecres anar, dijous no anar i divendres no. I donem el divendres per a que s'amarri el divendres no. S'aprova el Consell Escolar. No és que estudiar a l'Ajuntament, sinó que s'aprova el Consell Escolar on estan representats de centres. Senyor Sánchez? Sí, precisament respecte a l'aprovació aquesta del Consell Escolar, veig que hi ha 4 coses que no m'interessa saber què van ser, però que m'han posat aquestes persones per a l'hora de preparar una explicació. I les persones van votar en blanc per l'espai entre dos. Jo he llegit l'acte i no... No, però després que l'altre... Està el referent, està el a la referent. I les persones van votar en blanc perquè les persones van presentar les opcions. I com ens donava igual una opció de l'altra, decidim votar en blanc, simplement. Això és el que volia saber. Gràcies. Una cosa més? Senyor Dací? Jo és que no recordava haver votat mai les masclismes escolars, però sí que ho he fet haver tot vegades, no recordo la veritat. De totes formes, és que jo, seguint una decisió que ve avalat per el Consell Escolar, no vaig a fer això en el Senyor Carbonell? Senyor Soler? Senyor Vidal? Després de la votació. Vots a favor? Abstencions? S'aprova per el número 6. Ratificació de resolució d'alcaldia. Este decret i les acceptacions de les delegacions d'altres organismes de competències del ple. En aquest cas es tracta del pla de capítols ciutadans del 2016 i 2017.
com que la Diputació ens permet aprovar per resolució d'alcaldia i posteriorment a ratificar per el ple que té la competència, s'ha fet el decret 6 perquè la Diputació no pot entrar que acabava el 14 de setembre el termini. Aleshores s'ha decidit no acceptar la delegació de contractació que sigui la Diputació el que contracti les obres, elabori el projecte i nomeni el seu director tècnic. Les obres les obres ens paguem. Sí, estas són les obres. Sí, bueno, se trata de això que s'ha llegit i s'ha formulat perquè que s'ha mencionat en els menys costos de l'Ajuntament. I només comentar que els carrers que s'han ficat és segons un informe de l'arquitecte. Un informe que diguera del pitjor carrer del poble al que ella creguera millor. N'hi ha molts, doncs en el port que teníem de subvenció, que són 31.470 euros, doncs és el que es dona per la producció. Que serà el carrer Muntanya, Gómez Ferrer, Blas Ibáñez i Sant Calist, des del carrer Muntanya fins al carrer Ramon. Senyor Sánchez? Este tema no tenía que pasar por comisión, no podía pasar por comisión y si también de un de criterio de lo que tenía que votar. Però criteri és el mateix. Quins són els pitjors carrers del poble? Hi ha 31.000 euros. Se demana a l'arquitecte. No és un criteri ni de l'equip de govern. S'ha fet a l'arquitecte. Quins són els pitjors carrers del poble? Des del pitjor fins al menys. Fins on arriba, utilitzar una subvenció. I sabem que els altres que queden, en comptes d'arribar a una subvenció, seran els segons. La explicació ja podía hacerla, pero no podíamos haber otra carta de la comisión informativa. Sí, però és un criteri tècnic. Que si ens fiquem a discutir que aquest carrer està pitjor, que l'altre carrer està pitjor, perquè és que aquest carrer no té sentit, que s'ha fet criteri tècnic. Els pitjors carrers són els que se van presentar. Que tenim constància i sabem que n'hi ha molts més en mal estat, sí, ho sabem, però quan la subvenció arriba de 30.000 euros, de fet, el llistat era molt més gran, i entonces s'ha agarrat fins on cobrisca aquesta subvenció. Senyor Grassi? Jo només un dubte que no acabo de saber en els punts que apareixen en la resolució. No se significa que els criteris per adjudicar aquesta obra queden mal de regulació? Sí. Senyor Carolé? Senyor Soler? Senyor Vidal? Passem a la votació. Abstencions? En contra? Punt número 7. Despatx extraordinari. Senyor Sánchez, perdó. Senyor Grassi? No sé si hi havia una moció que no sé si toca ara o si després s'ha de fer la moció. Si se pot presentar com a despatx extraordinari o en les mocions se vota la execució de la moció. Està presentant una moció. Pues en el torn de les mocions, una vegada si les que sí que estan incloses, se vota sobre la inclusió de la moció. Senyor Carolé? Senyor Soler? Passem al punt número 8. Mocions, grups polítics. Moció número 2642, presentada per el grup País i Compromís. Llavors té la paraula. Aquesta moció és un tema que ve de molt llarg. De fet, el 1974 es va acabar amb aquesta història de més de 90 anys amb el tancament de la línia ferroviària entre Gandia i Dénia. Ja fa 42 anys que els ajuntaments de la Marina Alta i Plaça Fort reclamen que es reobri la línia, per tal que des de la Marina es pugui arribar a València, ciutats i els pobles i ciutats de la comarca Vella, cosa que de moment no ha succeït. Sols cada estiu a les proximitats de les eleccions apareixen notícies relacionades amb una possible licitació d'estudis o possibles traçats, però la veritat és que continuen com fa 42 anys, sense fer. La diferència és que ara pareix que l'esperança s'ha esvaït després de la publicació de l'estudi informatiu publicat per Foment que desestima la inversió. Per tot això, per no rendir-nos davant d'aquest projecte i donar el nostre suport al tren Gandia a Dénia que reclamen aquestes comarques, el portem a aquest ple. Demanant que se faci això.
que el Consell de la Generalitat Valenciana exigís al Govern Central que es pressuposti el tren de l'Aposto per unir les ciutats d'Andria i Dénia i aquesta pel camp, com un veritable tren de rodalia, amb almenys les parades a les següents poblacions i llocs. Berreguard, Hostal de Sant Jaume, el Verger, Ondara, Pedreguer, Gata, Penissa, Altea, Alfàs del Pi, la Vila Joiosa, el Campello o Sant Joan, perquè servisca de transport eficients per a la ciutadania de les 4 comarques, i no un tren d'alta velocitat sols per a les destinacions més turístiques. Segon, que es tinguin en compte els possibles futurs projectes d'infraestructures viàries que es tinguin en qualsevol dels passos per a la seva redacció o construcció i que es puguen fer afectats per la futura línia ferroviària, perquè es puguen adaptar al traçat, siguin el més eficients i el més econòmics possibles. Tercer, que del present acord es doni trasllat a la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració de Territori, als grups parlamentaris de les Corts i el Ministeri de Cultura. Moltes gràcies. Senyor Sánchez? Sí, gràcies. Suposo que així hi ha un xoc de lapsus que fica així al final de l'argumentació que fa el senyor portaveu de Compromís, diu, del qual no s'ha sigut cap obra i que la ciutadania de Pego afecta des del primer moment. Suposo que és perquè l'ha copiat del poble de Pego, la moció. Però bueno, no passa res, ja que modificar-la per que no sé si el poble de Pego tindrà alguna cosa que vulgui concret. Així en la pobla, és la gent del nord. I vaig dir que tenim moltes coses. Ciudadanos estem a favor, clar que sí, estem a favor d'aquest tren. Que també estem a favor dels trens d'alta velocitat, però clar que hi ha que potenciar els trens de Rodalies. El meu dubte assegut, perquè quan és que no estava molt ficat en el tema dels trens de València. Si no recorde mal, aquest tren, aquesta línia era de via estreta, que es deia antigament. Per tant, va passar als ferrocarrils de la Generalitat Valenciana. Per tant, encara que el grup Compromís o el que li demanem al govern central, està clar, a mi me tengo el vincle i si n'hi ha que reclamar, que reclama també al govern central, però estaria bé un poc d'autocrítica i que reclamaren a la Generalitat Valenciana que tenen la responsabilitat d'aquests trens de Rodalies. M'hauria agradat, al dit de l'objectivitat, perquè aquest número de la seva forma, que també ho ficara en la seva moció, de demanar-ho a la Generalitat Valenciana. En aquest sentit, transmetre la nostra inquietud, la nostra preocupació. Vale, ara ja fa mesos, quan Ciudadanos traslada a las Cortes Valencianas la reclamación de un tren entre Denia y Gandía. Crec que Compromís no estava en aquesta reclamació, sinó que està en l'equip de govern i haver pogut fer possible. Ferrocarriles de la Generalitat Valenciana suspende temporalmente el servicio de tren Calva-Denia por falta de calidad y seguridad. A ver si tienen tiempo, esto es de julio del 2016, de juliol. A ver, seguramente tindria que tindre temps per a tornar a ficar en marxa ganar este servicio. Ciudadanos pide la comparecencia de ferrocarriles de la Generalitat Valenciana por el cese de la línea 9 del tram, que precisamente también es un tren, un metro en la ciudad de Alicante, que yo creo que estaría bien que esta ciudadanía que unís, no sé exactamente en qué, pero creo que arriba fins a Benidorm, estaría bien también que tingueren servicio. Per tant, claro que vaig a votar a favor d'aquesta proposta, però tira a faltar de la proposta de que demanem un tren de Rodalies per a aquesta zona, en la que per a Pego, els pobles d'allí del voltant, però m'haver agradat el senyor regidor haver tingut un poquet també el tema de tindre aquesta objectivitat, aquesta autocrítica per a dir, escolta, és que són els nostres que governen a València. I per últim, per a tancar la línia que jo crec que tindríem que defensar nosaltres així en aquest Ajuntament, és la línia de Xàtiva a Moixent, que és la que van cancel·lar fa poc, que és la que passa per així per la Rúcula. He llegit ben bé la moció i no he vist ninguna reclamació al respecte del ministre. Gràcies. Senyor Cassi? Sí, gràcies. Bueno, nosaltres també anem a favor. Ens consta que és una rehabilitació de les comarques de Molina i a favor, però és que a més, des d'Esquerra Unida sempre hem estat demanant i reivindicant les inversions en Rodalies que se prioritzaren com un element essencial i bàsic, inclús per damunt qüestionant en ocasions altres inversions de dubtosa rentabilitat tant econòmica com social, com referent a altres grans inversions competents de l'AVE. Si ha hagut algun que funciona clarament en defensa de Rodalies inclús, però amb les grans inversions en les carreteres. Nosaltres, per
pressupost, en aquest cas, compartim aquesta reivindicació i votarem a favor. Gràcies, senyor Sánchez. Sí. Va quedar el primer. Senyor Sánchez? Sí, nosaltres estem d'acord sempre amb les rodalies que se millore la inversió, però primer es començant des de casa, que crec que el senyor Juan Luis, de que tinguem manca d'inversions com per anar apanyant des d'Alacant i aquests altres pobles de la província de València. Haurem votat a favor de demanar un tren de rodalia, perquè són també un càntic a l'aire, demanem el tren de rodalia, tots a favor, després falten els diners. Però no votarem a favor perquè estem a favor del tren de rodalia, però no estem en contra del tren d'alta velocitat, per supost que les comunicacions d'Espanya milloren des de fa molt de temps, des que va fer la de Sevilla, fins avui. Per tant, estem a favor de la rodalia, però no estem en contra del tren d'alta velocitat. Si vostè llevara el tren d'alta velocitat, ho tenim a favor. I si no ho lleva, doncs, lamentant-ho molt. Senyor Vidal? Sí. Bé, primer lloc respondre a la qüestió de Ciudadanos que si fa l'esmena de que posem en la moció que ho exigim també la Generalitat Valenciana, ho acceptem. I posem que ho exigim també la Generalitat Valenciana. Després, en el que heu de fer, sí, és una moció universal que se fa, però no s'ha volat que no. Té vostè raó. Després, dir que també és una realització històrica nostra, no es poden fer coses. I podem seguir reivindicant. Gràcies per el seu vot i res. Gràcies. Passem a votar. Ets a favor de la moció? Incluir l'esmena que ha dit el senyor regidor. Incluir l'esmena. Abstencions? Aprova el 28 vots a favor i de abstenció. Moció número 2841, presentada per el grup Coalició Compromís, del senyor Carbonell Arrau. Aquesta moció és per a la utilització del llenguatge inclusiu en totes les comunicacions institucionals de l'Ajuntament de Poble. El llenguatge és l'instrument mitjançant el qual les persones expressem les idees, els sentiments, els pensaments i les percepcions que ens produeix el món que ens envolta. És, per tant, el reflex de la cultura d'una societat en un moment determinat. Per això, inevitablement, els canvis en la societat s'han de reflectir en els usos del llenguatge. Aquest fet fa que un aspecte important en la lluita per la igualtat real entre dones i homes passi per eliminar l'ús sexista del llenguatge. Busca no reflectir només la desigualtat entre homes i dones, sinó que contribueix a reforçar aquesta situació. Com es deia el fullet de Nombra, Comissió Assessora sobre Llenguatge de l'Institut de la Mujer, un ús del llenguatge en el qual les dones i els homes tenen existència és un llenguatge que no amaga, que no subordina, que no exclou i que no lleva la paraula en cara. En aquest sentit, el Comitè de Ministres del Consell d'Europa va aprovar el 21 de febrer de 1990 la recomanació sobre l'eliminació del sexisme en el llenguatge. En primer lloc, reconeix l'existència d'obstacles a la igualtat real entre homes i dones. I en segon lloc, considera que el llenguatge és un instrument essencial en la formació de la identitat social de la persona. En aquesta recomanació es proposen als governs dels Estats membres tres mesures bàsiques. Primer, incorporar iniciatives per a promoure un llenguatge no sexista. Segon, promoure l'ús d'una terminologia harmònica amb el principi d'igualtat entre sexes en els textos jurídics, educatius i d'educació i de la lectura. I tercer, fomentar la utilització d'un llenguatge lliure de sexisme en els mitjans de comunicació. Seguint aquesta recomanació, les Corts Valencianes l'any 2003 van aprovar la llei per a la igualtat entre dones i homes de la Generalitat, que a l'article 48 diu: el llenguatge no sexista en els escrits administratius. Les administracions públiques valencianes posaran en marxa els mitjans necessaris perquè tota norma o escrit administratiu respecte en la seva redacció les normes relatives a la utilització d'un llenguatge no sexista. L'any 2009 la Generalitat Valenciana va publicar la guia de llenguatge i administració, propostes per a un ús no sexista del llenguatge. Des de Compromís considerem que l'Ajuntament com a institució ha de seguir aquesta recomanació del Consell de Ministres, del Consell d'Europa i comprometre's a partir d'ara a l'ús del llenguatge inclusiu en totes les comunicacions dels ciutadans. Aquest canvi no pot consistir en que una persona de l'Ajuntament revisi tots els textos abans de la seva publicació oral o escrita, sinó que el conjunt de persones que desenvolupen la seva tasca conjuntament prenguin consciència de la importància d'emprar correctament el llenguatge, incloent sempre tant els homes com a totes les dones. També és responsabilitat de l'Ajuntament sensibilitzar la població sobre la importància de l'ús del llenguatge inclusiu. Per
Per tot això proposem al ple. Primer, l'Ajuntament es compromet a utilitzar el llenguatge inclusiu en totes les comunicacions institucionals, tant orals com escrites. Segon, l'Ajuntament ha de difondre el compromís d'utilització d'un llenguatge inclusiu entre tots els treballadors i treballadors de l'Ajuntament. També entre les persones portaveus dels grups municipals i a totes les associacions del poble, així com a tota la població. Tercer, en cas que es detecti un incompliment d'aquest manual, es corregirà l'errada sempre que sigui possible. M'agradaria afegir que sabem que des de l'equip de govern actual s'està fent en la majoria dels casos, però així tot ens agradaria aprovar aquesta porta. Gràcies. Senyor Sánchez? El primer dubte que tinc, senyor Carbonell, és en quant a la proposta d'acord. Diu, en cas que es detecte un incompliment d'aquest manual, es corregirà l'errada sempre que siga possible. L'agrairia que quan t'acabi o quan li corresponga, per favor, m'aclarís que aquest tercer punt que consistís el de la correcció. I al respecte de la meva posició, que hem dedicat és un tema que està ahí, que les persones no només ho pensen avui, però avui he volgut dedicar jo un temps especial per a aquest tema, no t'ho dic. Jo compartís aquesta frase que és que la igualtat entre dones i homes és un principi dels drets humans i els drets de la dona són part inalienable, integral i indivisible dels drets humans universals. I aquest és el punt de partida per a la reflexió. Però després també, i crec que podem ficar damunt la taula, està el tema científic, o que diuen alguns, no sé si dir filòlegs o alguns experts en la llengua. Per una part, el que a mi em va ensenyar quan jo era un xiquet, no sé si m'ho vaig ensenyar bé o no, però és que el masculí gramatical no només s'utilitza per a referir-se als individus de sexe masculí, sinó que també per a designar una classe. Per això no diguem, i no me malentengui a ningú, últimament està utilitzant el dir companys i companyes, etc. Però no diguem, per exemple, gats i gates o gos i gosses. Ja sé que no és el mateix, però perquè normalment la forma masculina s'utilitza un llenguatge sexista no defineix a tota la classe i no només als individus de sexe masculí. En aquest sentit, jo li dic a vostè i recomano des d'ací, als que estan sentint-me o poden sentir-me el dia de demà, que jo ja fa temps que tracte de no utilitzar un llenguatge sexista, per supost. I per això, és que també de veres que a vegades caiem en una espècie de, no sé, de surrealisme quan parlem quan parlem l'altre dia al rector de la universitat dient a tots i totes els alumnes, en fi, era un lío sentir-lo perquè al final ja es difuminava el missatge que volia realitzar. Però jo, des de luego, no fa servir, per exemple, l'ús pejoratiu de paraules relacionades amb la llibertat sexual. Ja fa molt de temps que no utilitza mai, jo sàpiga, el no sé si ho utilitzat. Quan es tracta de grups, normalment de les meves intervencions, al que hem de dir homes i dones, les persones o la ciutadania, crec que alguns no ho heu vist. És a dir, es poden utilitzar aquest tipus d'arguments o de ferramentes per a no utilitzar un llenguatge sexista. De veritat que jo ho dic. I per últim, hi ha una altra variable en aquesta equació que és el posicionament de en aquest cas de la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola. No sé, no he pogut buscar un altre, suposo que serà molt semblant, en el que hi ha un informe emès per Ignacio del Bosque, que és un acadèmic, parlant de sexisme lingüístic i visibilitat de la mujer, el pressupost que tenim per donar-li la visibilitat que correspon, parlant de que aquest tema pot arribar a considerar-se com ignorància científica, ni el lenguaje disparates. Y si llegase a aplicar dicho lenguaje inclusivo, no se podría hablar. No estoy diciendo que yo esté de acuerdo en lo que está diciendo así. Yo estoy diciendo de variables que yo he manejado para fijar un posicionamiento y desde un posicionamiento real a día de hoy en este tema. Y por tanto, no es fácil. Entenc, per tant, una part de la moció la compartís, hasta el punt que una part de la moció puc votar-la a favor, però voldria saber, i aquest tercer punt, de com pensa el senyor Carbonell fer solucionar com dia vostè que era en cas que es detecte un incompliment normal es corregirà l'errada sempre que siga possible. Perquè si el que està proposant el senyor Carbonell és que quan té un escrit de l'Ajuntament, per exemple, per al llibre de festes o que nosaltres censurem el que ha escrit algú, qui va ser el que s'encarrega de dir si és un llenguatge sexista o no? I tindrà el criteri per a dir si és sexista? Per favor, contesteu. Gràcies. I ara sí.
Sí. Simplement, jo no he necessitat tanta reflexió, estic d'acord en no fer un ús de llenguatge sexista. Senyor Soler? Sí, jo crec que això està pensat ja. És com si ara presentarem una moció perquè arreglen la basura des de l'Ajuntament o crearem el dia de les festes. Jo crec que això està pensat. Ficar aquesta moció és que no li veig el sentit. Una altra cosa és que així, des d'ací no es farà. L'únic que n'hi ha fora de lloc és dir que l'Ajuntament controlarà o intentarà rectificar qualsevol error en qualsevol document o qualsevol escrit, però això està pensat. És que no m'hi sentit, no d'acord. Però que no m'hi sentit a presentar aquesta moció. Perquè està fet per part de l'Ajuntament. Ho ha dit el senyor portaveu, ja ho ha dit, quan acaba de fer la lectura, ha reconegut que s'està treballant i s'està fent tot el possible per a que tot sigui en valencià, per exemple, se fa tot el que se pot, per a que el llenguatge no sigui sexista, se fa tot el que se pot, però clar, efectivament, aquesta matisació de que sempre que es detecti alguna cosa, allí sí que és de veres que ens agradaria també, antes de manifestar el nostre vot, escoltar vostè què proposa quan se dona compte o s'advertisca en quin text, escrit per nosaltres polítics, escrits per funcionaris, com deia el senyor portaveu de Ciudadanos, quan entra alguna cosa i se detecta a dins per part d'algú de fora, o sigui que hi ha dubtes en aquest sentit. Gràcies. Senyor Carbonell? Sí. Sincerament, creia que l'expressió sempre que sigui possible no anava a crear problemes, en el sentit que era bastant ampli, sempre que sigui possible se podia llevar, però veig que pot crear problemes, ho retirar directament del punt 3, retirem directament del punt 3 i ja no hi ha conflicte del punt 3. No vaig contestar res més perquè ha sigut la valoració d'opinió de l'estat transacció, de seua, no és igual, i ja està, gràcies. Pues vaig a favor de la moció sense el punt 3. Jo és que simplement respecte a aquest punt 3, tornava al pressupost i es demanava la informació que emanava de l'Ajuntament. No sigui ara una expressió de no la interpretació, però era una interpretació. Però si es retira, doncs ja no hi ha. Vaig a favor d'aprovar la moció sense el punt 3. A favor de la moció. Explicació de vots interessant. Jo voldria que se manifestava i que quedava constància que això hem aprovat perquè evidentment no tinc la moció, però que això sí estava. Lo que havia explicat. Sí, però que costa marcat. Alguna moció per via d'urgència? Sí. Bueno, des de facilitar una còpia als portadors dels grups, explique el perquè de la urgència de la moció i després, si toca, la coses. La moció és una moció demanant que se constituïsca una distinció del Govern de la Generalitat al brigadista Josep Almuder. El motiu de l'urgència és perquè els premis fan el 9 d'octubre i al 9 de fet abans ja no, o tenen este pleno o ja no arriba a temps, evidentment, no hi ha una opció. El motiu de l'urgència és aquest. Sí, vaig a favor de que s'expliqui Jo l'urgència. volia parlar, si me permetia la contestar, perquè resulta que no pleguem a temps, és així. Els premis del 9 d'octubre no pleguem a temps. O sigui, l'urgència va motivar perquè puc entrar als premis del 9 d'octubre, no pleguem. També arribarem a temps, però nosaltres jo vaig a votar a favor de l'urgència, per la dependència que ha vingut a explicar-me el tema. Després ja parlarem de l'anterior i en quina mesura Ciudadanos participa d'aquesta decisió, però és que aquesta persona actual que no l'ha passat anys, com bé han pensat, que si avui que no vull dir, pues que ja sé que igual no arribaríem a temps encara que no manera. No, dic per l'urgència, nosaltres votarem a favor de l'urgència. Senyor Carbonell, que explicar-li l'urgència, explicar. Primer anem a votar l'urgència. Si me permís, simplement, jo ho vaig preguntar sobre si arribàvem a temps i me digueren que sí, que ho provarem, perquè igual sí. No fica dubte, el que jo m'he preocupat per preguntar també si hi havia temps material, me digueren que sí.
Señor García, te gustaría hablar. Gràcies. Bueno, esta moció que presentem conjuntament i el PSOE, el que he denunciat abans és bàsicament el que pretén la moció, és demanar a aquesta persona la destitució de la Generalitat. Així hi ha una exposició més o menys llarga del bagatge d'aquesta persona. Jo vaig a llegir un poc anar votant, i anar fent selecció d'uns quants segments per fer-ho tan llarg, i a continuació i al final diré els punts que se'n parlen de la moció. Josep Amoler va néixer a Marsella en 1970, de pares valencians, i va tenir una infància bastant moguda, transcorreguda entre França, Marroc i Espanya. Al 31 es trasllada a la família Alcàsser, on va quedar fins al cop d'estat franquista, i ell s'apuntà voluntari com a milicià per defensar la República. Tenia 17 anys, ni siquiera era una cosa. Aconseguí anar com a voluntari al front de Terol i allí lluitarà per la República fins que un morter fereix en el 37. Va ser evacuat a l'Hospital de Lorca i posteriorment va deixar llegar. No deixen d'integrar-se al front i ell decideix presentar-se en Silla, que és nascut a França com a brigadista internacional. S'incorpora ahir a la brigada internacional i a causa del pacte d'intervenció al moment en què són expulsats els militars internacionals, dirigeixen un vaixell a Barcelona i acaba traslladat a Marsella. Allí Josep no està tranquil, pensant en la seva família, insisteix i aconsegueix que el tornen a embarcar i traslladar-se de Nova València, on en principi s'ha d'incorporar de nou a l'exèrcit de l'aire, però no li dona temps perquè ja és el final de la guerra. És fet presoners, junt amb més de 15.000 refugiats, està treballat al camp de concentració de Diomedes i allí després de la màfia. Acaba ja estant presons de les presons de Porta Coeli, Montreal, Aranjuez i Medellín, i al 42 hi ha reconeixença de la llibertat personal. Considero que Josep és un exemplar que no se'n va combatre durant la guerra defensant la Segona República, sinó que inclús ha continuat defensant els seus ideals fins avui, als seus 97 anys, ha estat capaç de recórrer durant dies els instituts i poblacions de les comarques explicant les seves vivències i per altres poblacions, la nostra, la que va estar en el passat mes d'abril. És un exemple de dignitat de la seva trajectòria com a iniciat de guerra, periodista internacional, empresarial i sobretot lluitador antifeixista sempre. El que se demana a la moció és demanar a la Generalitat que s'aconseguisca el pròxim 9 d'octubre la distinció de la Generalitat en honor als seus mèrits concrets de defensa de la Segona República al periodista i iniciat Josep Amoler. Vaig comentar en comissió informativa que preguntaria un poc al respecte del tema de les residències i de les persones majors. Sí, lo que creiem que se manifica no té problema. Vostè sap millor. Estem assabentant en les últimes setmanes de la situació de precarietat respecte als recursos humans que estan patint algunes de les residències públiques de majors de la comunitat valenciana, especialment patint l'atenció la de Carlet. Encara que ja sabem que no és competència directa del nostre Ajuntament, pensem que sí que tenim una certa responsabilitat moral en les persones que per la incapacitat del nostre poble de tindre una residència dins del terme municipal, la teníem i està tancat, i no hem vist en aquest primer any de legislatura cap iniciativa, ni inquietud, ni preocupació al respecte de solventar aquesta situació, i pot existir, perquè no l'ha vist, no? I de dotar d'aquest servici d'atenció als nostres majors en el nostre poble. La pregunta, que són 3 en una: hi ha alguna persona de la pobla ingressada en la residència de Carlet, en la tristament famosa ja residència de Carlet? La segona pregunta seria: està fent-se algun seguiment de les persones de la pobla que estan ingressades en residències públiques? I la tercera, més genèrica, però que si no la volen contestar per coses que tinguin en compte, té l'equip de govern de la pobla la intenció de donar al nostre poble d'una residència o almenys d'un centre de dia per a l'atenció dels nostres majors? I la quarta, quan? Gràcies. Són 4 preguntes. Sí, Vostè ha ganar recordar-me. La primera era si tenim constància de que alguna persona ingressada a la residència de Carlet.
no tenim constància perquè això ja entra dins de l'àmbit personal de les famílies. És a dir, l'assistència social té competència per a l'installació del poble. Si hi ha una família que decidís ingressar en la residència de Carlet, evidentment l'assistència social no té coneixement i per això si és una residència, tant si és privada com si és dependent de la Generalitat, té les seves assistències socials propis de la Generalitat, que són les que velen per el bon funcionament d'aquesta residència i per el bon funcionament de que les persones no depèn de nosaltres. No tenim competències al respecte per saber si una família privadament decidís ingressar a un membre Es parla de residències públiques. Si se tramiten a través de l'assistència social, sí que se sap que se tramita a través de l'assistència social, però si se tramita a través de la família, evidentment no necessita ninguna autorització de l'assistència social ni de l'alcaldia per a poder. Per tant, és algo que en l'àmbit privat i familiar de les persones i per això estan en les assistències socials que les persones se necessiten en aquest punt. La segona pregunta és... Està fent algun seguiment de les persones de la Pobla que estan ingressades en residències públiques? La contestar en la primera pregunta. És a dir, estem en un àmbit privat, sí, com a molt l'assistència social ho gestiona, però ja n'hi ha una assistència social en la residència pública que és la que s'encarrega de altres persones. Quan la residència pública estava a la Pobla, feien algun seguiment, creu vostè? Es feia algun seguiment? En la residència, desgraciadament, se va tancar en el 2008, entonces jo desconec... Però es faria un seguiment de... I tornaré, que la residència se va tancar en el 2008 i jo desconec els procediments que se tenien en aquell moment. Deseaba en aquell entonces era una residència de la Pobla i me pensé que, però és algo que desconec no he pogut contestar a algo de l'any 2008. No, però crec que era de sentit comú. Vostè creu... Una cosa de sentit comú i vostè m'està preguntant que indica... M'està preguntant i m'està dient algo que jo tinc que contestar de l'any 2008. Jo no he dit un any, comença a ser regidora de l'any 2008. Per tant, desconec del funcionament dels serveis socials d'aquest. La tercera, té l'equip de govern la intenció de dotar el nostre poble d'una residència o centre de dia? Una residència no, però centre de dia sí, i efectivament estan els pressupostos que s'aprovaren en l'any 2016 i estem treballant per a aquesta dotació pressupostària que s'aprovaren en l'any 2016, utilitzar-la i de fet ja estem mirant coses per a poder tenir un centre de dia. Aquesta pregunta, que és la tercera, que vostè ha dit que era quarta, però que era quan? Estem treballant en el tema. Vostè sap que una cosa així no se pot obrir fins a pagar de tenir dotació pressupostària, que és el primer que se va aprovar en el 2016, dotació pressupostària, estem mirant. Jo en aquesta pregunta, en aquestes 4 preguntes, no volia construir una crítica a l'equip de govern. El que vull és començar a cridar l'atenció d'un tema que jo crec que, per almenys jo com a regidor de la Pobla, penso que tenim una certa responsabilitat moral en aquestes persones. I és quan històricament des de la Pobla s'ha instrumentalitzat un poc políticament aquest tema del cuidar de les persones nostres. Per tant, per acabar ja, si no deixe ja els meus companys que vulguin, després de la pregunta seria un prec. El prec és que en la mesura de lo possible tractem de fer un cert seguiment o alguna informació al respecte dels nostres majors que estan ingressats en residències, especialment les públiques, fora de Pobla, fora de municipis, si pot ser. Després del seu prec, dir-li que els pressupostos que s'aprova un equip de govern, en aquest cas els meus vots, van dient i van deixant caure com van ser les polítiques de l'equip de govern. La política de l'equip de govern és obrir un centre de dia i per això està pressupostat. El centre de dia estava clar. Li ho agraïs. El prec és que es faci un seguiment de les persones que Estava comentant que de fet en els pressupostos on s'aprova el que se vol fer l'equip de govern. En els pressupostos de l'any 2016 està previst un centre de dia. S'està treballant en el tema i s'hauria de fer respecte al seguiment, s'hi assegura que l'assistència social fa tot el que pot i més per al seguiment de totes les persones que n'hi ha ara dit. Quan aquestes persones estan fora de la població ja no és competència de l'assistència social de la població, sinó és competència de l'assistència social que està treballant públic o bé l'assistent de la Generalitat que m'ha de velar per els certificats. Una cosa primerament, simplement era aclarir que també m'ha quedat clar en el tema del dipòsit de gas liquat del que parlàvem,
açò té a veure amb el projecte d'instal·lació de les línies de gas natural Sí, el de gas natural, sí. en el municipi de Daula, per parlar. Sí, de gas natural sí que la mateixa. Simplement matisar, perquè ha dit vostè en resposta a l'inici que en l'empresa us he dit informar o declarar que hi havia una posició unànime en contra de, i unànime no serà. Nosaltres no diguem estar en contra de que se fera aquella inversió per l'instal·lació de gas natural. El que diguem era, crec que acabar que s'extingueren, diguem que tenia que haver-se fet, que haver-se instat per els tècnics, diguem, proposar, revisar aquest projecte i aquelles qüestions que se veien dificultoses, proposar alternatives i que no directament dit no al projecte. Com no teníem no d'inici, no sempre està en l'abstenció. Perquè som activats una unitat, perquè no seria la posició de l'Ajuntament, sí, perquè seria una majoria, però no és unànime. En aquest cas no seria unànime, per almenys el matís. Lo que diu Isaac, jo cauré a la persona que va dir. És que hauria d'això, tant de productes, si estem parlant de mateix, i clar, llavors aquest serà també la instal·lació d'això, serà una cosa diferent. Bé, després, aprofito per preguntar, ja que el senyor Juan Luis ha preguntat si hi havia un seguiment de les persones de la pública que està en residències de fora o públiques, i pregunto el mateix sobre les privades. Hi ha un seguiment sobre les És que tornem a comentar el mateix de l'assistència social que treballa sempre a la fora. Ella no se desplaça, no té desplaçament, però, i de fet, i torno a dir, quan una família decidís ingressar en un centre privat amb combinació, no té per què passar ni per l'assistència social ni per secretaria. No tenen ni per què entrar en les residències privades ni en la de vigilància i també en les és complementar la participació que havien escrit dels impresos de les residències públiques per ser preocupades per les residències privades o les privades. No, jo contestat igual, ha dit igual de les públiques i les privades que normalment que seran de la Generalitat. I per últim, simplement preguntar sobre la situació del contracte del FEM. Jo recordo en un ple que fa bastant temps ja s'ha denunciat i no tinc una notícia més sobre la situació actual. Està prorrogat, se va denunciar i se tenia prorrogat per a 2 anys. Estem estudiant la possibilitat perquè realment ens hem donat compte que ara que a través de la mancomunitat sí que s'ha estat mirant contractar FEM i sí que s'han engegat diverses propostes, s'hem donat compte que és molt més cares que les que tenim. Més cares que les que tenim. Més cara que la que tenim a Saragossa. O sigui, la mancomunitat, siguent per a més municipis, resulta més cara que la que nosaltres tenim actualment. Per tant, anem a votar el que és la pròrroga i a partir d'ahí sí que la pròrroga sí que la tindrà. El que no fer va ser denunciar-ho, que una vegada denúncies que després de les sentences s'obri i s'ha continuat. El que sí que s'ha continuat, s'ha denunciat, però s'ha continuat en els 2 anys que hi havia de... Puc afegir una cosa del tema. I també va parar un poquet el tema de la mancomunitat perquè eren 6 dies de recollida, no 7 dies. Entonces era un fet difícil per als ciutadans, sí. No recollir la mancomunitat. El servit un poc de referència de conforme estava en aquest moment. Però és que hi ha intenció de Lluís de canviar el contracte del FEM, però la mancomunitat és una cosa que no està intentant. No, de canviar no, jo estic dient que... No, és que pareix ser que se va treballar amb l'alternativa no m'entens. El que li estic comentant és que des de la mancomunitat, per als municipis, se va treure a concurs el tema del FEM. I com a membre de la mancomunitat he vist els preus i he vist les condicions i m'he donat compte que des d'ací en un moment nosaltres ens adherirem. Perquè ja se va veure des del primer moment que era molt més car, que eren les condicions i més cares que les... He seguit com a membre de la mancomunitat, no és que s'ha anat a adherir a la mancomunitat. Sí que m'ha donat idea de conforme estan en aquests moments els contractes. Quan s'acabi el contracte. Efectivament. Però serà no s'acabarà la pròrroga i hi haurà que licitar un altre cop el servici. Una pregunta més?
Bé, després d'un any de govern ens agradaria preguntar ja, tenim poc aparcat, el tema del corralot. El 2008 es va inaugurar a la Pobla ja el corralot, que si donava la gestió del manteniment a una associació anomenada Amarlaco, que la presidia el secretari de Serveis. Un any després vaig ser tota la premsa i va estar allà el tema, dient que aquell home ja no volia fer cara sobre el tema i que l'Ajuntament no es feia responsable, segons el primer que afirma. Després va haver una sèrie d'ajuntaments per l'Ajuntament per declarar el llac municipal del corralot, en principi entenc jo, per recuperar la gestió del manteniment. I des d'aleshores, almenys nosaltres no sabem res més sobre el tema, sabem que si vas aquí està tancat, no pots entrar, no pots disfrutar del que és bé d'interès ecològic de la Pobla. Per tant, ara ja ens agradaria saber la postura de l'equip de govern sobre aquest tema i si no pot servir per a la pròxima comissió més informació sobre aquest tema i què va realitzar durant aquests 3 anys que tenim de govern l'equip de govern sobre el tema. La segona pregunta és simplement preguntar per l'ordenança del cementeri, que esperem que passi per la comissió, en quin estat està. Gràcies. Respecte al tema del corralot, el senyor Vicent Furió està tenint reunions en la seva secretària de la persona que està gestionant el tema i sí que està intentant veure què causa el tema. No s'ha oblidat, està treballant sobre el tema. I respecte a la persona que està igual, està treballant sobre el tema perquè hi ha molts aspectes que quadrar i si no, que és el que està treballant, continua treballar ordenat i continuar treballant. Repetir una cosa, que tinc que ser reunions, però me falta certa informació com buscar l'expedient i tot, perquè tinc algunes coses que no tinc clar, per ficar les coses més clares ja li contestaré o tenim alguna reunió i l'explicaré tot el que era igual. La setmana passada, per exemple, no tinc una reunió, és un tema que s'està treballant. Senyor Soler? No, vale. Bueno, i salsa a la sessió ordinària. ¿Alguna pregunta para el público? Sí. Sí, bueno, dos preguntes. O breus o primeres, no? Jo visc en el carrer Sant Josep i en la plaça Sant Josep allà està el feu de la ciutat. Sí. I en el carrer Sant Josep això, no parlem de la Lora, sé que hi ha de quants quilòmetres, que no sé, que em sabem encara bé, però el tema ahir, la basura està als xiquets, està al carrer, jo crec que la proposta que jo faig és que s'hi posi a la terra. En la part on està el carrer fet i que no hi ha habitacions, i és al costat on està prevista l'entrar per la piscina, no això. A veure si se pot fer. Això és la primera cosa. I la segona pregunta és, en la pàgina de veïns i veïnes de la Pobla, hi ha prou de gent que està parlant d'un tema que a mi m'interessa, perquè jo soc un educador social, en adolescents sobretot, i hi ha gent que se pregunta què anem a fer, què podem fer en alguns adolescents, perquè a vegades se'n passen, és normal, no? L'adolescència està feta per passar-se, no? Hi ha gent que pregunta com podem ocupar aquests xiquets per donar-los un poc d'educació. Ara, també hi ha gent que exagera, perquè hi ha molta gent que diu els pares, no sé què, i tots, que tampoc és així. Però jo crec que valdria la pena de parlar amb aquesta gent, que crec que ja combatit tu, no? Jo crec que valdria la pena fer una reunió amb aquesta gent, a veure quines són les propostes i que xerrem d'aquest assumpte, perquè val la pena que tractem això, perquè és pel que ve el poble, pel que ha xerrat, i un munt de coses, no? Respecte a la primera estudiaré perquè hi ha uns vegades que els contenidors no estan situats en llocs adequats, entonces ho parlem en l'empresa i intentem buscar un lloc alternatiu que siga en benefici de tots, com que també estudiaré. Respecte al segon punt del tema dels joves, jo la persona que ho va ficar en veïns i veïnes, la vaig veure, vaig estar parlant amb ella i li vaig dir que sí, que clar, nosaltres estem conformes, de fet, ho portem en el nostre programa electoral. Ja li vaig dir que nosaltres pensem complir tot el nostre programa electoral a poc conforme anem podent. Que ho tenim. I hi ha un projecte sobre el tema que si vol li passaré la paraula a la regidora de Joventut, que és Sònia, i que ja estem treballant.
Conforme ha dit l'alcaldessa, hi ha un projecte que es diu Ciutat Jove, que ve de la Conselleria de Joventut, de la consellera Isabel García. Hem estat treballant, hem estat acudint a diverses reunions en València, perquè el que pretén este projecte de Ciutat Jove és començar a dotar a totes les localitats, per primera, d'un centre d'una casa de la joventut, com tenim així, per segona, d'animadors juvenils i per tercera, de contingut. D'acord? Aquest projecte estem treballant a Pobla, és un dels pobles que està treballant per aportar aquest projecte. Està, com aquest que diu, està intentant redactar junt a la consellera aquest projecte. Que s'està treballant i efectivament, com ja diuen alguns veïns que volen, estem en lloc. Gràcies. Perdona, jo demanaria que quan tallen el carrer per qualsevol festa o cosa, que se tinguera un poc de control en la circulació, perquè les direccions prohibides ja no són prohibides, les de tirar tampoc, i es crea incertidumbre entre la gent que viu allí, la que ve, la que és de fora, perquè de repente no pot passar per allí. Quina direcció? Perquè ara, per exemple, a Falla al Colmenar, al mig any de Falla, han tallat el carrer a l'altura que ja em creu convenient. Que s'ha autoritzat. Això suposa que s'autoritzarà per supost, però vull dir jo que des d'on tallen fins on està la festa n'hi ha un control, no podem aparcar, no es pot circular, no es pot passar. Però és que les senyals de direcció prohibida o de doble direcció no s'han tapat o no s'ha organitzat, allí no han aparegut els municipals i allí la gent ha circulat com ha pogut, com ha volgut, creant un poc el perill de la gent que estàs allí perquè giren en direccions prohibides, com si no vinguera ningú, gent que és forastera, no sap a on tirar, se tira per un carrer que no és carrer, torna arrere, vull dir, quan ven les falles també és un cacauat, això és la veritat, perquè encara que tapeu senyals, allí passa gent en els dobles sentits, però clar, és que ara ni siquiera això, no estava tapat, però la gent tampoc ho respecta, perquè vol arribar a sa casa, potser està a 100 metres i tenen que pagar la volta al poble. Vull dir que a veure si es pot controlar d'una millor manera, o senyalitzant-ho, o que vagi una persona allí a indicar, o informar, o donant alternatives o alguna cosa, perquè sí que ha estat un poc acabat. En el tema i per això ja aquestes falles i ara este cap de setmana s'ha deixat el que és el carrer de les Portelles de doble sentit, perquè clar, la gent arriba i que vaig a doble sentit que no que vaig a, com tu has dit, però les senyals no estan tapades, entonces la gent va en doble sentit però en direcció prohibida. N'hi ha que ho ha respectat, n'hi ha que ha girat, entonces si tu la tapes, jo sé que puc passar, però s'ha destapant, n'hi ha gent que sí, n'hi ha gent que no. A més n'hi havia en direccions prohibides, expressament a l'entrada del carrer. Se van llevar al migdia. Dissabte al migdia se llevaren. Se llevaren, no, se retirarien a un costat i després van posar a travegada. No se retirarien a un costat, però se llevaren. Si se lleven, se lleven. Perquè des de tenir en compte que fer la de doble sentit, pues a més que això no és un carrer, això és una portella que apenas passen dos cotxes. No n'hi ha ceres, la gent no pot eixir ni al carrer. Sí, però al final, quan hi ha alguna cosa, tenim que intentar entre tots conviure, intentar, si estem 2 dies o un dia i mig que hi ha que circular per ahí, i de fet persones de la portella, a mi nosaltres a la Narawana, en el sentit que fer a doble sentit, sí, és que al final l'opinió que hem de totes les classes, però que van anul·lar a la Narawana perquè al circular de doble sentit, pues clar, totes les persones que conviuen amb vosaltres han tingut molt més fàcil arribar a sa casa que no pegar-la a la compra. Està clar que això és una inconveniència, però tenim que tenir clar que sí que també hi ha falles, també hi ha festa que tenim que intentar conviure tots. Pues per almenys podríeu tapar les senyals que no corresponen, perquè les de direcció prohibida, les de prohibir girar, tot això no estava tapat. Una altra cosa és que se pot millorar el tema, però que i ses coses crec que ja t'he dit que en falles se va millorar. Ara ha sigut un dia i mig el que s'ha llevat i després no s'ha tingut la precaució de tapar això perquè era un cap de setmana, no era una setmana com va ser en falles i no era previsible que circularien els cotxes com va circular la setmana entre setmana quan tenen les coses des del mateix treball de temes i que com tots estem intentant treballar que això és
situacions excepcionals, situacions en què tenim que conviure amb la festa i que no i intentar portar-ho el millor possible. I el menys perill possible, perquè el més perill. Sempre intentem que el perill sigui el millor i pensar en la seguretat de totes les persones. Alguna pregunta més? Pues simplement ja sabeu que tenim allí les festes i la resta de regidors com el poble convidar-vos a tots els actes per preparar la festa de les festes, la preparar de televisió i esperem que participeu i disfruteu i que no